Ingredients per a fer bunyols: aigua, arròs, peix de llimó i de taronja, un poc de canyella, llet, ous, sal. Afegim la canyella, la pell de llimó i la pell de taronja i posem a foc lent perquè vagi bullint. Quan l'aigua bull, la deixem bullir un poc i afegim litre i mig de llet. Ara deixem bullint a foc molt lent durant pràcticament una hora. Tenim que comprovar que no se li acabe la llet i en tot cas afegir-ne un poc. Després de 3/4 bullint, afegim un mig quilo de sucre, 400 grams millor, i movem i deixem reposar.